Deus. Jo sóc el notari Ràfol Barragana i aquesta d'aquí és la meva passant. Cada que farà en mà la voluntat última o potser la penúltima de Carnestoltes Sobirà. Fins demà!
Dixen-vos de fàstic. Això és el que estem en collons. Doncs dali un fotut carpetasso. Fins aquí aquest plaça de mirar. Que no ho has notat. Que el Carnestoltes diu que vol que aquest sigui l'últim carnaval, que el vol liquidar, que hem de passar comptes. Per favor, faci el debat del carnaval. Passem comptes. Balanç de situació. Aquí. Balanç de situació. Estat comptable. Tot plegat, però lamentable. Com han anat els ingressos? Quines han sigut les entrades? Sembla que en els últims mesos, més aviat, van ser comptades. Subvenció a l'Ajuntament? Pendent de pagament. Aportació a les entitats? Ho acabo de posar comptat. Ingressos totals? Ho ha deixat i ho ha tractat. Anem a veure els pagaments. Els imports són expressats en euros. Com que els tíquets són absents, l'únic que puc fer és creure-los. Servei de companyia del rei, sala de vent del teatre. 1.024. Junta de la FAC, sobresou. 4.229. Medusa, enterro, desquadrament. 3.100. Xarangues, padlota, cacaulà, bocadillos de tot. 921. Molt bé, fetes les sumes, fetes les restes, aplicats els impostos restats, euros queden per repartir-nos. 314. Agafo el que agarro i es morro. Thank you.
gust. Molt bé, doncs, vés preparant tot això, que jo us explicaré. Molt bé. Molt bé, estem sent aquí, tenim un punt de l'estat, tenim un premi de 314 euros, això en sèrio, són diners de veritat. I un premi, un premi de més, i tenim el més, que... I com hem de fer això? El capull. Un concurs amb 9 preguntes que heu de respondre des dels vostres mòbils. Teniu els mòbils damunt? Sí! Doncs, aquí, en aquesta pantalla, us apareixerà les instruccions que haureu de fer. Els que sigueu curts de vista, no us preocupeu que nosaltres us anirem dient verbalment les preguntes. El que puc, el primer que haureu de fer, és entrar a l'adreça que diu kahoot.i. No és kahoot.com, sobretot, no heu de baixar l'aplicació. Kahoot.i. Tothom ho té? Sí! Kahoot.i. Un cop haureu entrat en aquesta adreça, us demanarà un codi. Tenim el codi, notari? No tenim el codi. El codi serà anunciat quan sigui el moment d'anunciar el codi. Molt bé. Tot seguit, després que haureu tingut aquest codi, us demanarà un nickname. I què és això del nickname? Un nickname, un apodo, un malnom, com us deien de petit, com coneixen la vostra família, què us diuen en els moments més íntims. Un cop haureu introduït el nickname, ja podeu començar a jugar. Per tant, però una cosa, una advertència última. Sobretot, si voleu cobrar els diners, no mai apagueu el mòbil. Heu de deixar la pantalla perquè serà el vostre comprovant que sou el guanyador. I això en donarem temps davant de notari. Precisament, em sembla que aquí tenim un. Però si no l'havíeu notat, ja sóc un notari. Doncs, ho teniu clar? Sí! Doncs que comenci el concurs. Aquí a la pantalla teniu un codi. El veieu des de les vostres posicions? Sí? Molt bé. El veieu des de casa? No? Normal, perquè per ser bon carnavaler has de ser a la plaça. Ara us el diré per aquells que la vista us enganya una mica. El número que teniu a la pantalla és el 37-54-91-7. Estan entrant molts jugadors i ja tenim més de 100 per entrar. Això vol dir que saben posar el pin. Afanyeu-vos, que això no pot durar tota la vida. Mentre la gent es va apuntar, una última advertència. Canal blau, quina és la meva càmera? Aquesta? No ho intenten des de sus casas. Si sou tan maltes d'haver-vos quedat a casa vostra, al sofà, mirant el puto canal blau, en comptes de ser aquí, a la plaça, us ho adverteixo. Aquest premi es donarà aquí, avui, en bon i en directe. Aquesta nit, avui, en mort i en directe, la primera pregunta.
Quina d'aquestes és una entitat de la PAC? Vermell, Associació de Veïns de la Media Luna. En blau, Grup Instrumental de la Joventut. En groc, els Pocasoltes. I en verd, Amics del Mar, la Màgia. Veig que hi ha algú que no sap, i potser ho hauríem de dir, que és important respondre bé, però també és important respondre ràpid. Cada pregunta hi ha 1.000 punts que s'estan jugant. Qui s'emportarà 1.000 punts? Per guanyar 1.000 punts només de contestar bé en 0,1 segons. Per tant, al començar de tornar el temps, cada vegada són menys els punts que et pots emportar. I si falles, no quedes eliminat. Continua jugant. Això és una festa. Queden 5 segons, 4, 3, 2, 1... Tenim molt bons carnavalers a la plaça, tenim molts Pocasoltes, i aquestes Pocasoltes, moltes gràcies, però en el moment important, cal que ho decidim a organitzar l'enterro. Qui li veu formar el mort, mai millor dit, a la Natussa, moltes gràcies. Demetrio. Segona pregunta. Quant costa l'enverro de la sardina a cada habitant de Vilanova i la Joventut? En vermell, 4,5 euros. En blau, 4,5 cèntims d'euro. En groc, 4 cèntims d'euro. I en verd, 4 duros i 4 rals. O sigui, 21 pessetes. Els que són més joves no sabeu el que són les pessetes. Jo tampoc sé el que són els duros ni que són els rals. Però és una fàcil multiplicació. En qualsevol cas, aquí podríem imputar-hi altres despeses, que si el cost dels funcionaris de cultura, el que és la balada, la que és la plaça... No voldria, no voldria. Demetrio,
de la següent pregunta. Pregunta número 4. Anem al gran. Què va causar la dimissió de la presidenta de la FAC? En vermell. La por de les represàlies masclistes dels bessons dels diables? En blau. Motius familiars i discrepàncies. En groc. L'esclat. Quan va veure el cartell de la Marell. O en verd. Els persones masclistes dels diables fan molta por, a part de molta pena, però no es pot demanar més a organismes monomeronals. Per tant, tampoc hauria de ser una cosa que et deixi vostè. Potser podríeu pensar en motius personals i discrepàncies. És una cosa bastant habitual. El gros molt bé, si t'està espai, que va veure quan va sentir com va veure el cartell de la Marell. N'hi ha, per tant, no ho sabem. I, a més, molt disgust en veure que cap entitat pugui organitzar l'entrer d'un cos que ja va ser dir. Efectivament, motius personals i discrepància. Em va robar a la banda tot, seguit de tot el que i de set punts. Molt bé, Manu, estàs Santa, de Mèxico. Sisplau, dona-li el mes. Pregunta número 5. Ja que hem citat el 5 de pintor del Centre Vila, a veure si sabeu quin d'aquests papers no ha fet mai Lluís Amaret. Vermell, cas d'escoltes. Blau, dissenyador del carrer de Carnaval. Groc, notari de la Neu. Verd, aquí us hem de demanar excuses, que fos només ens dona quatre opcions i Lluís de Maré ha fet molt més papers en aquesta obra. Són les limitacions de la tecnologia, ja ho sabeu. Però aquí teniu el paper de Carnestoltes, ho ha fet. El paper de dissenyador del cartell de Carnaval, ho ha fet. El paper de notari de l'Enterro, ahà! Oh, és que hi ha persones col·lòfons del diable, no? Persones del diable, potser no són molt neurals, potser són bineurals. Efectivament, està fent esforços per al mare no ha sigut mai l'escriptor d'aquestes coses que tinc sota la calor vivint. Un de Can Fiscrau va a dalt de tot, aquest senyor va calent. Oh, una lluita trampa. Amb el rei, amb farina rosa.
Una altra vegada només hi ha quatre opcions. En Juanito Roca, apareix a Porellos o Beret, canta la majoria de xarangues merdoses que venen a l'Ultra. El Toruta, l'article masculí, o la Toruta amb l'article femení. És una llàstima que no hi hagi cap resposta que faci referència als bessons dels diables, però no sé. El teu mòbil ens ensenyis el missatge de You are number one.
ok? Per tant, no, procura que no se't pengi el mòbil, si vols fer-te una captura, si no vine amb la teva àvia que et doni fer qualsevol cosa d'aquest estiu, d'acord? És un moment molt important, els diners són de veritat, el premi pot ser per tu, demetre-ho quan tu vulguis. Thank you.